Nacional. Jo, saben vostès que no fa ni 70 dies que sou polític, abans era un d'aquelles persones que se'ns adrecen pel carrer i que pateixen tant. Ai, ens feu patir molt, no ens feu neguitejar, en tota raó també. I jo patia i us veia tots vosaltres aquí, a vostè president i als membres d'aquesta cambra, molts d'ells, quan no teníem ni data ni pregunta, i patia. Què farà aquesta gent? Quan no teníem el 9N, també patia. No hi haurà urnes, les podrem posar. Vam tindre data, pregunta, vam fer el 9N. També patíem perquè vostè no convocava les eleccions anticipades com creien que s'havia de fer, però les va convocar, les hem guanyades i estem aquí. Ara continuo català, continuo patint perquè sóc un bon català, deu ser això, però per primera vegada les 10 companyes de la CUP i jo mateix tenim un altre neguit, que és sortir-nos-en. I no defallirem. Actuarem, com també va dir Macià, amb feréstega intransigència en defensa de les llibertats de Catalunya. Avui el votem que no, però no mirem enrere, no girem cua, no farem figa i no tindrem por. Moltes gràcies. Els diputats de la CUP estan aplaudint.